La plaça d'en Serralta s'ha convertit en un punt de trobada de bandes llatines. A nit passada, la policia local i la nacional intervingueren en una actuació preventiva. Els agents acudiren al lloc dels fets després de la denúncia d'una brega multitudinària per part d'una veïna. La policia identificà una vintena de persones i una d'elles fou detinguda per possessió d'arma blanca. A més, es tallaren tots els accessos a la plaça durant una hora.